La Federació Catalana de Golf, amb motiu de la celebració del seu 50è aniversari, va presentar el seu nou logotip i va anunciar els canvis a la seva imatge corporativa i al seu lloc web, que s'implementaran el proper mes de juny. Posant-se d'acord amb els moments actuals, està més present als mitjans de comunicació, a les xarxes socials, el Twitter, el YouTube, i amb una imatge moderna i preparada pel que ens ve damunt. El president i el vicepresident de la Federació Catalana, Ramon Noguer i Alejandro Andreu, respectivament, van presentar aquestes novetats a la seu federativa davant d'un bon nombre de responsables de camps i clubs catalans. Crec que després de 50 anys de la història dels principis de la Federació Catalana de Golf, convenia un canvi molt més adequat en els temps actuals, que es veiés molt més renovat, molt més dinàmic. Aquesta renovació respon a la necessitat de modernitzar la imatge de la federació i el nou logotip ja ha estat incorporat al web de manera provisional. Es una imagen nueva, mucho más moderna, se nota ya, digamos, un espíritu mucho más joven. L'he trobat un logo dinàmic, modern, que dona una altra visió de la federació, molt més moderna y por mí molt més actual. La verdad que es una imagen muy moderna, el logo yo creo que necesitaba un cambio y el cambio creo que es muy acertado. La nova imatge de la Federació recull aquells elements que volem transmetre amb la nova era de la Federació Catalana de Golf. Golf Catalunya, institució, professionalitat, que som una entitat esportiva i sobretot una entitat propera, versàtil i dinàmica. Aquest nou logotip prescindeix dels pals de golf i la seva forma propera a l'heràldica per esdevenir un signe de modernitat i, sobretot, abandona les sigles que podien dur a confusió per incorporar la denominació sencera de la Federació Catalana de Golf. El nou logo de la Federació s'acosta al moment actual en què ens trobem al nostre esport, el golf. Un moment de modernitat, d'actualitat, en el que la promoció i la iniciació de l'esport del golf són la base del nostre dia a dia. El tema de la bola. I entre les 4 barres, que per mi són molt importants perquè som la Federació Catalana de Golf. I a més, amb unes línies corbes que demostren el tema del moviment del swing. Pues per mi, claro, és el bàsic d'aquest esport. La responsable de comunicació i màrqueting de la Federació, Luz Ortega, va presentar el nou web als assistents, assenyalant que l'objectiu és que sigui una eina més a disposició dels federats, als quals oferirà serveis importants com ara realitzar inscripcions online, conèixer el hàndicap exacte o accedir a les notícies de manera fàcil i ordenada. Alejandro Andreu, que va afirmar que havia arribat el moment de donar una empenta a les imatges corporatives després de 50 anys, també va anunciar la posada en marxa els dies 29 i 30 de setembre de la Copa Catalunya, en la qual es formaran equips d'avis, pares i fills. L'any del 50è aniversari es clourà amb una gala al mes de novembre. L'il·lusió mou muntanyes i nosaltres, aquesta federació, anirà amunt, que és el que li toca.